Senyor pirotècnic, pot vostè pegar-li foc a la mascleta? I què vos passa? Què vos passa, valencians? Paella amb ceba, moros i cristians. I què vos passa, valencianes? Valencianes! Femelles falleres, Parla castellà, la llengua! Xafada, rasada, venuda, paraula, paraula amagada. Sospira, sospir, defensada, com si fora un tros de la nostra vida. Sentida, com si fora un tros de la nostra vida. València, batalla que es viu dia a dia. PSOE sense P de policia, burgesia, Partit Popular i Tercera Via. Combatent units contra l'esperança, combatent units contra l'alegria, combatent units contra l'esperança. Valencians de postal dominant la partida. Senyor pirotècnic, pot començar la mascleta. València d'origen. Estem així en Alqueries. Estem en Alqueries. En Alqueries. De Garbí Per a veure la crema. per a veure la crema. I primer van a tirar El castell, exacte, i després van a... després la crema. La falla gran. I això és la falla. Hòstia, de puta madre. O sigui que ara continuarem. Lluita contra l'ocupant. Senyor pirotècnic, pot començar la mascleta. València d'origen, en lluita contra l'ocupant. Qui t'ha parit que t'entenga? Acadèmia Valenciana de la Llengua. Països catalans, problema per als estómacs agraïts del sistema polític. Amb escorta, amb els nassos plens de farlopa.